Jo, tu, ell, ella, nosaltres, vosaltres, ells, elles. Jo llegeixo un llibre, tu llegeixes un llibre, ell llegeix un llibre, ella llegeix un llibre. Nosaltres llegim un llibre, vosaltres llegiu un llibre, ells llegeixen un llibre, elles llegeixen un llibre. El que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar al reducte folclòric. I no, així hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua. O ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble. O ara o mai. En la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Al manifestar-nos per la unitat de la llengua. Wow.